Identitat. Conjunt de característiques que fan que una persona o comunitat sigui ella mateixa. El color de la camisa i l'escut formen part de la nostra manera de ser i de fer. Ho tenim gravat a la pell. És la meva colla i és la meva gent. Són els nostres rituals. Aquest sentiment de pertinença ens mobilitza a persones diferents en la recerca d'objectius comuns.